No, no pots gravar. Tapa la càmera. Els has esborrat? Has esborrat les fotos, però si no t'ha mirat. Va, unes paraules. La caldera arrenca el Amb tros de serp sense ull. Pell de drac vivent d'allò. pell de bruixa, fetge i papa. Això és una granota. Burxa, burxa, la foguera, flama creix i vull caldera. És que el cànon aquest... Que és la granota. Burxa, burxa, la foguera, flama creix i vull caldera. Burxa, burxa, la foguera, flama creix i vull caldera. Ja està. Marc, pots deixar de semblar un puto anunci comercial? És la granota, bueno, faig al revés. Cracac. Porto mirant un minut i 10 persones s'han parat a mirar-la. Bueno, sí, sempre passa. Però és que, mira, veus? Que Jo- portava... Treballen aquí perquè no gai. El portava així, com diem. Reventa. No ens hem quedat a mirar qui era l'home aquí. Sí, era davant nostre. Sí, ha agafat un llibre i llavors va baixar tot allà i l'ha abandonat. Bueno. I la pobra noia aquella. Ai, deixa estar la noia. És que em sap greu. Però jo ja li he dit que aquí hi ha... Que te l'haurien deixat per tu si t'hagués passat al revés. No. Ja. Doncs ja està. Com tens sons, que no et deixis. Ja, qui es deixa? Vale. Tu para de gravar ja. Burxa, Encara burxa, graves? burxa, burxa. A que t'ho rebento la cara.